Tot el matí, des del llit estant l'he sentit, com un infant que tot just neix i que reclama la seva part de planeta. Queda't aquí, em deia, i un crit dens, desbocat de pressió de l'atmosfera, sostenia les portes, bloquejava les finestres, m'impedia que sortís. Sortir del llit, com enfrontar-se als dimonis del teu fetge i dir-los a la cara, sé que no hi sou, però en parlar-los, fer-los existir. El tacte del vent que desmunta les cases de fusta, que desarrela els arbres, que s'emporta tot allò que hi ha d'estable en mi. Ja no hi ha res que el vent no pugui endur-se. Tot ha marxat, tot és lleuger com la ploma d'un poeta feliç. I jo segueixo aquí, arrel viva que sosté tota la resta, eternament fixada en aquest costat del llit, des d'on el vent em crida, i jo li parlo, com un fill.